Doncs ja són aquí els nostres convidats ideals per passar la nit en família. Estan cada nit junts a la Villarroel. Avui no hi ha funció, però en lloc d'anar cap a casa han vingut al sofà de l'Àrtic, un gest que bàsicament els honora Jordi Bosch i Emma Vilarasau. Què tal? Benvinguts. Hola, moltes gràcies. Ben tornats al sofà de l'Àrtic. Gràcies per passar aquesta nit de Nadal. Ens fa molta il·lusió. No, nosaltres també estem en família. Molt contents, exactament. Sou bombolla, unitat familiar, sí. Unitat laboral. Sí. Unitat de tot. Unitat de tot. A Catalunya hi hauria qui celebra la nit de Nadal i qui no ho fa res i ho posa tot a Nadal i Sant Esteve. De quin grup seríeu vosaltres? Nosaltres som de tot, eh? Ah, sí, perquè ens hem d'estalviar una celebració. Si pots celebrar la nit de Nadal, pots celebrar Nadal, Sant Esteve, Reis, Cap d'Any, doncs tot. Tot, eh? Sí, som una família molt de tradició, familiar, bons àpats, sí, eh? Exactament, sí, com ha de ser. Si les funcions ho permeten, clar. Sí. Perquè aquest any tenim un calendari important, una mica apretat, sí. Dia de Nadal, dia de Sant Esteve. Sant Esteve, dues. Doble funció per Sant Esteve. Doble funció el dia Sant Esteve. Un el dia de Nadal, sí. I el dia 1, i el dia 6. El dia 6, i tant. Si ens deixen fer funcions, seguirem fent funcions i els trobareu a la Villarroel amb la cabra o qui és Sílvia. Escolta, sempre penso que aquestes festes la gent deu arribar com tipa, contenteta, una mica així, que igual us hi passeu més coses, però clar, també pot ser que arribeu tips i contentets i... Heu patinat mai en algun dia? No, perquè ja et cuides molt, ja no et passes. Sí. No, perquè ni a ell ni a mi ens agrada fer la funció. Jo amb la panxa plena no puc treballar, o sigui que... Aquests Nadals seran una mica light. Sí, aquests dies especialment. Sí. Ja se sap. Tot controlat, per això. Tot controlat, ho intentem. Ara parlarem de la cabra o qui és Sílvia, que els heu portat aquí al sofà, però abans presentem-los com cal. Si és que cal presentar aquest parell d'actriu i actor en menys d'un minut en el nostre perfil. L'Emma Vilarasau i el Jordi Bosch són dos intèrprets companys de generació, de vocació i de vida. Formats en el teatre juvenil, es van conèixer a principis dels 80 al Lliure, que es va convertir en la seva segona casa, i on van començar dues carreres que els han portat a ser noms imprescindibles de l'escena catalana. Per separat, l'Emma ha estat una infanticida, de ficció, esclar, ha viscut una colla de dies feliços o ha celebrat més d'una victòria teatral. El Jordi, en canvi, ha viscut en una adreça desconeguda, ha passat molts dissabtes, diumenges i dilluns al TNC i ha tret a passejar el seu cantó més feréstec. Però és que, a més, tots dos han estat família a la ficció, ja sigui per perpetuar una nissaga de poder, per aconseguir una majoria absoluta o per embutxacar-se un bon grapat de diners caiguts del cel. Ara tots dos tornen a ser un matrimoni de ficció, però en aquesta ocasió pertorbat per una tal Sílvia. I per això avui els hem convidat a celebrar les festes de Nadal a l'Àrtic, on tenim un bou i una mula al pessebre, però cap cabra. Molt bé. Quantes coses. Quantes coses a la vida. Que bé, oi, que bonic, això. Això serà el vostre regal de Nadal. Moltes gràcies. Ara us el posarem en un MP4 i serà el vostre regal de Nadal. Mira, és una cosa. En sèrio, sí. Escolta, poseu cabres al Nadal d'enguany? Ai, al pessebre d'enguany? Feu pessebre o no feu pessebre? Sí, fem pessebre, però hi ha vents, no? No hi ha cabres. No, hi ha una cabra. Hi ha una cabra, també. Ja hi era, eh? Ha sortit i dic, mira-la. La Sílvia, ara li podem dir Sílvia. Avui, per fi. Ara ja té nom. Està bé, a Can Bosch Vilarasau, Vilarasau Bosch, hi ha un pessebre, hi ha la cabra, que no és la Sílvia. Mira, anem a parlar de la Sílvia. Sí. Anem a la Villarroel, va. Va. Què, vas veure aquesta cosa, aquesta cabra, i vas dir que mira, aquesta és la Sílvia, o no? O li vas parlar directament, hola, Sílvia? No vas saber que era una femella? Arrossegava les mamelles, vas saber... No, no, colla! La Sílvia... No el deixo per... Què dius, Emma? No, que no el deixa parlar, l'Estivi no el deixa parlar. Aquest és el moment quan l'Estivi sap, coneix... Ho explica-ho tu, quin és aquest moment. No sé, fem tot l'espoiler, ja és igual. Sí, perquè ja l'obra té 18 anys, ja tothom sap. No, però hi ha gent que encara no ho sap, eh? No, és veritat. Bé, aquí conec per una carta que m'han enviat amb qui té relacions el meu home en aquests moments, que resulta ser
un ésser no del tot humà. La Sílvia, que dius, qui és Sílvia? I el Fel diu, doncs, una cabra. I aquí aquest és el gran boom, no? Moment d'explosió de la qüestió. Clar, no sé si el boom és molt més potent, perquè el Martin i l'Estivi són un matrimoni burgès, benestant, intel·lectual, d'esquerres, i en fa èmfasi, l'autor, d'esquerres. Això ho fa tot molt més complicat. Exacte. Perquè, aparentment, ell dona tots els ingredients a ser una gent que hauria d'estar preparada per això i per coses que no ens podem arribar a imaginar, i resulta que no. Que qualsevol etiqueta que anem fent, hi ha alguna coseta que dius... Quan diem que no, que tanquem la porta i que no volem entendre, no volem entendre. Per tant, és un avís a dir, si a aquests els hi passa això, que estan tan preparats, què no passarà el 80% de la població? Perquè aquesta gent estan molt preparades. Ell ha agafat un estant de gent molt preparada, intel·lectualment, socialment, econòmicament, tots els ments que puguem dir, però d'aquells que tothom ens agradaria, allà ha posat l'Albi i ha dit, els agafaré aquests, perquè ningú pugui dir, clar, és que pobrets, anaven una mica faltadets d'això, és que si haguessin tingut una educació diferent, si haguessin nascut en aquesta família, si haguessin conegut, si haguessin estudiat a Wonston, o haguessin estudiat a Holtzholz, resulta que l'Albi diu, no, no, no tindreu cap escapatòria. I aquests veieu el problema que tindran. Per tant, és molt interessant això, a nivell d'autoria, és molt interessant. Clar, deia l'Albi, el text és del 2000, crec que es va estrenar el 2002, que en certa forma esperava que la gent s'aixequés molesta de la platea i que marxés allò indignada. No sé si aspireu a això vosaltres, no sé quines reaccions rebeu, perquè deuen ser també molt il·lustratives. Sí, també deia l'Albi, i els hi deia als actors just abans del dia de l'estrena, els hi va dir, jo vull que la gent rigui. Per què? Perquè jo crec que amb l'humor pots colar moltes més coses i pots fer que la gent no es tiri enrere ja en el primer moment, no? I ell va posant molt de sentit de l'humor, molt de sentit. I la gent riu de coses que dius, però per què riuen, no? Per què riuen? Bé, perquè si no potser s'aixecarien i se n'anirien. És com un mecanisme de defensa, una mica, vols dir? O la incomoditat que els genera la... I perquè és incòmode, perquè hi ha dies que és un ala, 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 saps? Ala, ala, que ho sents des de l'estat. Sí, sí, jo, darrere meu hi ha una senyora que anava dient ala, ala, tota la ala, ala. Perquè, clar, no t'ho pots creure, però t'ho estan ensenyant i t'ho estàs menjant, saps? Vull dir que jo crec que li posés sentit de l'humor i acabés en una tragèdia, perquè finalment, al final, és tràgic, és tan hàbil, no? Fer tot l'arc de començarem com una família benestant, com si estiguéssim en una alta comèdia, els dos que s'estimen, a més, el bonic és que s'estimen molt. I es veu i es nota, aquests dos. Sí, sí. Perquè si no, tampoc tindria massa interès, no? Clar, hi ha moments que penso, el públic s'està identificant amb el Ros, que és una mica que cau malament, el Jordi Martínez, crec que és la idea aquí, de la mirada com cínica, com antipàtica, però hi ha moments que dius, però el públic s'està identificant, està jutjant, la sensació d'obligar-te a jutjar una mica, no? És la veu de la gent, en el fons, el Ros, és el que diria la gent, home, però què fas, és el que li diu, però què estàs fent? En el fons t'està dient, fes el que vulguis, però... en privat podem fer... Ell està dient, en privat feu el que vulgueu, però no cal que la gent ho sàpiga. En certa forma, podríem dir que aquest text d'Albi és una mica una reflexió sobre el desig i els límits, també, del desig, no? Fins a on cedeixes, fins a on et traeixes. També, també. Sí, sí. És això i moltes altres coses, perquè realment la gent surt d'aquí i molta gent es diu que hauríem de fer debat, hauríem d'anar a parlar, perquè sorgeixen moltes preguntes, perquè et qüestiones... Jo crec que és això, no? I el Jordi ho deia, una família benestant, molt culta, amb el do de la paraula que els dos tenen, no? I que l'autor ho remarca en molts moments. Jo hi ha un moment que dic, no m'agrada aquesta paraula. Són gent que tenen la facilitat de parlar, no? Però ni així poden expressar el que els hi ha passat. Per molt vocabulari que tinguin... La caixa de Pandora que s'ha obert és tan primitiva, és tan un desig que no... Que el desig jo crec que no passa per aquí, no? Passa per altres llocs. I és un impuls tan sexual i és un impuls tan...
que no troben on encaixar-lo, no? És com, no, això no quadra tampoc en aquesta vida tan domada i tan recta que tenim, no? Perquè ella ho diu, tenim un camí recte a la vida, què has fet ara? Què has fet ara, no? Què has fet ara? Per què m'has traït? Tot això, no? Nosaltres teníem un disseny de vida, no l'abandonis. I el Martin, que no, és com no puc evitar-ho. Hi ha un moment, hi ha molts moments, com dèieu vosaltres, hi ha com pujades i baixades, sí, i tensions i destensions, però hi ha un moment que a mi personalment em sembla molt il·lustratiu, que és aquest, ara en parlem. Gairebé tots tenien un motiu. El del porc era més aviat una qüestió d'hàbit, de costum, que no passa una altra cosa. Suposo que li resultava còmode, familiar. Sí, però deien que s'havia curat. A veure, ho expliquem. Això és quan el Martin li explica a l'Steve que ha anat a una teràpia, que seria com una mena de zoòfils anònims o alguna mena de cosa així. Sí. I el que a mi em sembla molt rellevant, no sé vosaltres, però quan ell diu és que jo no entenc per què. Exacte. Aquella gent se sentia malament i aquella gent se sentia culpable, no? I aquí és on el personatge com es redimeix, no? O dir, és que jo l'estimo, la cabra. Clar. Que està la diferència. Ell vol anar a veure... Clar, ell diu, la gent que van allà és perquè tenen traumes. Jo no tinc cap trauma. Jo m'he enamorat. I quin problema hi ha estar enamorat així? Clar, i aquí obre la porta aquesta en què tothom fa... Hola. Clar, aquí sí que és l'anomenada. Clar, és normal, clar, és el que et dic. Que... Clar, perquè és el que tu deies, on són els límits del desig? Ens els censurem moltes vegades? Ens els matem abans de que comencin? Ell se'ls ha permès, de cop, sense qüestionar-s'ho? S'ho ha permès fins al final? Clar, i aquí està la interpretació, suposo que l'heu llimat molt amb l'Ivan Morales, que és el director, perquè, clar, davant d'això, tu com defenses un personatge i tu com reacciones? Perquè l'hi pensava, ara la Vilarsau implosionarà. Perquè ja, clar, hi ha moments d'aquesta tensió, sembla que... I llavors, pam, veus com modera el crit. Ha de ser com molt difícil, no? Aquesta ràbia... Sí, perquè, clar, com jo no, però l'Steve és una persona d'un nivell intel·lectual alt i molt educada, es va domant. Ella va com retenint, però bé, al final és el que és, no ho pot evitar, no? I el Jordi, que al final dius que vas i l'abraces, no? Que baixaria, no? Que baixaria, si és pobre home, s'ha enamorat d'una cabra. No? Clar, clar, suposo que és aquesta la idea, és no només defensar-lo, sinó com creure-te'l totalment. Sí, sí, sí. Al Martin. Exactament. És el que hi ha. Clar, l'aposta una mica de l'Ivan era, jo vull que els entenguin a tots dos, que els entenguin a tots. No vull que es posicionin ni per un ni per l'altre, i el bonic és quan surt gent, no?, que ha vingut gent que ens han dit és que ara els entenc a tots, és que els entenc a tots i no sé amb qui quedar-me. I passa clar, a la clar, vida. Aquesta és la qüestió. No? Els entens a tots, tothom té la seva raó i dius, bueno, doncs ja està, per què n'hi ha d'haver una? Doncs no n'hi ha una. I parlant d'entendre-us, vosaltres, clar, com a parella interpretativa, aquí interpreteu un matrimoni, en aquest cas en un moment molt greu de la crisi matrimonial, però no sé si coneixeu-vos molt, ajuda o pel contrari, a vegades pot ser també una trama. En aquesta ha ajudat. En aquesta ajuda molt, perquè no hem de demanar permís perquè m'entenguis. Vull dir, clar, normalment amb un company, encara que el coneguis, un dia potser es pot pensar, dic, avui, que li hauré fet alguna cosa, potser està més enfadat amb mi, més del normal. No, hi ha el contrari. Es poden fer una mena de familiaritats en quant a emotivament em refereixo, que amb un company de feina potser n'hi ha una miqueta més de pudor. I no es feu jugades? O això es fa l'última funció només? Allò de deixar potser una cosa més fora... més endavant, ara de moment encara no. Encara però no. Ho heu fet alguna vegada a la vida? Això de deixar això aquí, que no... perquè això ho fan. Els intèrprets ho fan, última funció, posar coses en lloc on no toca, dir la rèplica que no toca... Però no, cada vegada menys. Cada vegada menys. A mi no m'ha... Cada vegada menys. Quan era jove m'agradava, i l'última funció fem... Però ara, no sé, no. Penso que no cal. No cal complicar-se. No cal. Vosaltres torneu a treballar junts 5 anys després d'haver fet un altre registre totalment diferent. Ah, sí. Dius com meu? Ai, Laura, sisplau, no siguis ridícula. I què, queda-te'ls tu? Jo no els vull per res, els teus 100 euros. No n'he de fer res, a mi tant se me'n dona. Només ho deia perquè trobo una mica lletja, que te'ls embutxaquis així, d'aquesta manera. És de xorissos. Però no m'insultis, Laura, sisplau, però es pot saber què t'agafa, eh? Ai, això era l'any 2015.
Us rieu de vosaltres mateixos. És que ara ho veia molt, no? Sí, ara que hi us el sabem. De fet, no ens havíem vist mai, ara de cop. Vam riure molt. Això era el 2015, feia 20 anys que no treballàveu junts. El Valmelo es va reunir aquell 2015, després de 20 anys de fer el barret de cascabells, crec. Com dèiem, la familiaritat veig que és perfecta, però clar, aquí en aquest cas és un canvi de registre, això era més comèdia, ara estem ja a punt de comèdia, però és més dramàtica. Però és veritat que tots dos us han potser encasellat més en un i en l'altre, no? Tu papers dramàtics, tu còmics, això és un encasellament? O realment creieu que cadascú té un do per cada cosa? No, jo sempre explico que, clar, tots tenim un registre que estem més còmodes que amb altres, no? Vull dir, jo suposo que estic molt còmode en el registre de la comèdia. És de la conya, no? Ja s'ha de veure. Sí, m'agrada la ironia, m'agrada fer aquesta mirada de la vida que fa molt riure. La vida fa molt riure, si la mirem una mica, i sobretot si mirem els altres, penses, si em veiés, si ell es veiés com l'estic veient jo, fa molt riure. Que dolent. Que això, sí, és veritat, i llavors això em fa gràcia, sempre hi puc fer-hi més. Vull dir, fins i tot l'humor negre, jo, m'agrada molt, vull dir, clar, en moments molt dramàtics i la gent saps... També, acaba rient. I tu què tal en el registre còmic? Tu ets més de donar-ho tot i de... Sí, jo soc més tràgica, mira, és una cosa, no sé, però riure molt a la vida, també. El que passa que sí que és cert que hi ha tipus de comèdia. A mi la comèdia que has d'apretar el gag i l'has de fabricar i tot, jo... Ja no en sé. És que no en sé, no se'm dona bé. Jo més sincera no puc... No passa res, deixem la comèdia a banda. Mira, farem una cosa, farem una petita pausa ara mateix, anem a publicitat i quan tornem seguirem parlant una mica de la cabra o aquí a Sílvia, que els ha portat aquest sofà, però sobretot recordarem un moment molt especial a la vida de l'Emma Vilarassau i del Jordi Bosch. Sorpresa. Fins ara. Oi, ara. Són imatges meravelloses. Doncs ja tornem a ser aquí, a la segona part de l'àrtic, d'aquest àrtic especial Nit de Nadal. Seguim en companyia de l'Emma Vilarassau i del Jordi Bosch, amb qui hem parlat de la confusa relació entre l'amor i el desig, de la gelosia, de la hipocresia, de la tolerància, de la felicitat. Això són temes interessants per una nit de Nadal i no la sobretaula cunyadíssima que podríem estar vivint ara mateix o demà. Bé, aquest any la cunyadíssima potser no serà, no? Perquè no serà del mateix grup bombolla. Però clar, són temes, tots ells, és a dir, clar, depèn de quina obra facis i de quin tema tracti, però no sé si us ha fet com replantejar moltes coses també a vosaltres vitalment, eh? Heu fet moltes sessions postfunció entre vosaltres. Sí, sí. Hem parlat molt d'aquesta obra. Ah, no, sí, molt. Sí. Ara mirava com amb cara de dir... El Bosch ha mirat cara d'aquí. No, n'hem parlat molt, perquè els bons textos, clar, et porten a llocs que potser tu encara no hi havies anat i realment aquest et fa replantejar moltes coses. No sé si les podrem dur a la pràctica, però almenys les hem parlat. Però encara no hi ha cap animal, un gos, gat, tal, que hagi ocupat el paper que ocupa la cabra en la vida del Martin. De moment no. I sé que teniu un gos que us estimeu moltíssim i que sou d'animalons, això sí que és veritat. Escolta, hem promès a la nostra audiència que, a part de parlar de la cabra, la Sílvia, parlaríem també, fem una cosa que fem habitualment, que ens agrada molt, que és fer un salt en el temps. És un salt en el temps que es remunta, anava a dir 30, no, 31 anys a la vostra carrera quan actuàveu junts. Mare de Déu. Per a dir la veritat, pot ser mai tard. Així doncs, baixaràs al jardí al capvespre? No sabeu que totes dues tardes el faig, aquest passeig? Aquest matí m'has tractat tan severament. Aquest matí, amb el patxos... Doncs aquí esteu. Quan feia que no veieu aquestes imatges? Molts anys. Esteu tan monos. Sí, que monos. Jo crec que no ho podies definir millor. Que monos. Aquí ja anava a dir, aquí us veu enamorat? No, aquí ja estàveu enamorats. Aquí us vam liar. Sí, sí, aquí sí. En aquest moment. Ja ens coneixíem, havíem tingut les nostres coses, però aquí ens vam liar de debò.
I a partir d'aquí, doncs mira, encara aquí són 31 anys després. Encara estem liats. Estem parlant del 1989, Fabià Puigcerver dirigint un dels seus últims espectacles, aquestes noces de Figaro. Què suposa per vosaltres, a part d'això que acabo d'explicar, que em sembla prou significatiu, crec que és un muntatge en què, no sé si un o l'altre o tots dos, ho heu explicat algun cop, que és com quan heu començat realment a gaudir de fer teatre. Això ho deus haver dit tu? No. No? No, potser ho va dir. A veure, no sé, que coherència. Us veu passar bé? Per favor. M'ha agradat això, una mica de coherència. No, jo m'ho vaig passar molt bé en aquesta obra, molt bé, molt bé. Però ja m'ho havia passat també bé abans, però... És cert que aquesta va ser especial per moltes coses. Per moltes coses personals i pel Fabià i per moltes coses, i perquè l'obra... Bé, l'obra va passar... Aquesta també va ser Estrenem que no estrenem, sí, oi? Sí, i tant, home, un muntatge molt emblemàtic aquest. Com a l'època de Covid, Estrenem, no estrenem... No, sí, era perquè no donen prou subvenció, si no donen prou subvenció el llibre no torna a obrir, sempre estàvem en aquestes, però aquesta va ser emblemàtica. Va ser emblemàtica, i llavors es va fer en castellà, vam anar a fer una gira per tot Espanya, vull dir, no, va ser una obra que es anava remuntant amb el temps, i es anava fent. Passant clar, molta gent. Vosaltres que teniu un fill actor, que és en Marc, que ja, com qui no ve la cosa, ha actuat a la sala gran de la CNC, com qui no ve la cosa, què hauria d'aprendre d'un mestre com va ser en Puigcerver? Quina lliçó seva li traslladaríeu a ell? O quina lliçó vostra? No ho sé. La primera, la rigorositat, la professionalitat, el prendre's aquest ofici com si tingués la vida, i crec que amb això ja té com temps per pair-ho. El Fabià no treballava al teatre, el Fabià el vivia, era la seva vida, i en sabia molt, i sempre buscava més, que és el que fa gran. Els genis poden néixer genis, però el Fabià era molt pancón, molt pancón, i un apassionat de la seva feina. Jo no sé si ho recordo prou bé, però pot ser que fa uns anys que em parléssim del tema, diu, no, és que els nostres fills millor que no es dediquin a la faràndula. Sí, això ho havíeu dit, no? Doncs ha sortit fatal. Mira com som que ho havíem dit, Ho havíem dit, I mira, això deu ser que és ADN, o què? Mira, el gran és músic i el segon és actor, o sigui que és fantàstic. Sí, és meravellós. El Marc i el Jordi, un bon tàndem. Escolteu, ara us deixem marxar amb la família, encara que sigui en petit comitè aquesta nit de Nadal. No ens heu donat ni un torró. Ni una copa de cava, ni res. No podem beure alcohol, no podem beure alcohol. El tema de torró, hem pensat, és que, clar, fa més gana de gamba que de torró, aquesta hora. L'any que ve, si ens convides. L'any que ve, és que a mi farem un banquet. Podem cagar el tió, això sí que ho podem fer. Igual us tocaran un parell de mascaretes de BTV. Caga, tió. Clar que sí, home. És la nit de Nadal a l'Àrtic, escolta, tot s'hi val. I la nit de Nadal a l'Àrtic també toca fer un qüestionàrtic. El que passa és que el qüestionàrtic d'avui serà una mica més... Nadalenc. De Nadal, molt bé. És així, temàtica nadalenc. Esteu a punt? Molt bé. Vinga, va, doncs som-hi. Va, primera qüestió. Que no tenim temps. Molt ràpid, Àrtic, Antàrtic i ràpidament. Vinga, va. El Jordi canta Nadales millor que ningú de la família. Àrtic o Antàrtic? Àrtic. Millor que la família? Àrtic. Sí, Àrtic, però millor que... Els altres també les canten bé. No, ell canta molt bé. Ell canta molt bé, no? Crec que als líders li agraden molt i així, no? Sí, això sí. Veus? Va, següent. L'Emma fa els millors canelons del món. Àrtic o Antàrtic? Àrtic. Sí? Jo t'he de dir que jo faig els millors canelons del món, però a casa meva prefereixen els seus. No! De debò? Bueno, a veure, cada família... Són estils diferents. Ha estat molt elegant, aquest Jordi, eh? Que sí? A veure, cada família té els millors canelons del món. D'acord. I llavors, a casa meva, han triat els seus. La votació popular. Llavors, això és... Si ho parléssim, tindríem tants canelons com tantes famílies hi ha a Catalunya. Jo crec que són millors els meus, però, evidentment... Escolta, menys feina. Quan hi ha vot... Sí, sí, escolta. La feinada se l'emporta ell. Tenim funció i haurà estat pencant tot el matí. Va, següent. Sou molt supersticiosos demanant un desig amb les campanades d'any nou. Àrtic o Antàrtic? Antàrtic. Antàrtic. Però sou de menjar, pelar el raïm, menjar-lo... No, a mi m'agafa l'atac de riure el segon raïm i aquí hem acabat. Però des de petita, sempre, no he pogut acabar-me ni el tercer, crec.
Així, ell sí, també ell se'ls acaba. No, ell se'ls acaba tots. Sempre els acabo, però a vegades, una vegada feia anys que dius, ai, quina tonteria. No, però ell és com, no, que si no pot passar algú. Sí, tu ets més supersticiós que ella, eh? No, més d'un any, més d'un any, no. Aquí està sortint els drops bruts de Nadal. Jo veig que ell fa les pocs pel menjar. No, però més d'un any no el superem, no. Va, següent, aquesta també és complicada. Els Reis Mags de Can Bosc Vilarassau són molt detallistes, però no l'encerten mai. Àrtic o Antàrtic? No, Antàrtic, l'encerten sempre. Sempre l'encerten? Sí, sempre. Us feu molt regals, sou molt detallistes tots. Sí. He sentit un ejem que si vols desenvolupar. No, ha sigut un ejem real. Ha sigut un ejem, m'agrada. Però a veure, quin és el regal més impressionant que us han fet mai? Jo què sé, el que us han portat mai els Reis. El regal? Sí. Que recordeu. El meu fill va néixer el dia 10 de gener, va ser el millor regal de la vida, sencera. I gens materialista, més o més. No, amb... Clar que sí. No, regals, és que pot ser un gran regal o pot ser un petit de pen, no? Clar. Jo no sé, no recordo allò, un regal. Va, parlant de regals i presents, el vostre públic més fidel us regala torrons i caves per Nadal, Àrtic o Antàrtic? Antàrtic. No, No. Això era antes. Això devia ser, sí. Abans, sí. Però encara us esperen a la porta o amb el tema Covid i tal ja no hi ha gaire... Algú que deu estar esperant el tant, sí, perquè no... No, sí que s'esperen, sí que s'esperen. Mantenint les distàncies i tot. Va, i última. Durant les funcions dels dies festius, sou més tolerants si sona un telèfon mòbil durant la funció, Àrtic o Antàrtic? Més tolerants, quin remei ens toca, sí. Àrtic? Sí, Àrtic, sí. Mireu, jo no vull dir res, però el dia de l'estrena d'Infàmia va sonar un mòbil. I aquesta dona, jo hi era el dia de l'estrena, i el mòbil no era el meu. I jo volia que la Terra em tragués i no era el meu. Es va girar al públic. Vull dir que jo us aconsello que no us soni el mòbil. Encara que estiguin relaxats, millor que no soni. Però és que era el dia de l'estrena i va sonar en el pitjor moment. Sí. I no el podia obviar. No, pots obviar una cosa, és millor encarar-la. I em vaig encarar amb la senyora, vaig esperar que acabés... Va fer por. Us he de dir que... Però és que no el parava, pobra dona, tampoc el sabia parar, però... En fi, que esperem que no us soni a la Villarroel. Si sabessin el que molesta un mòbil quan estem fent la funció... El tirarien a l'aigua abans d'entrar. Però tant en els intèrprets com en el mateix públic. Com al públic, i tant, perquè desconnecten, estan pendents del mòbil i ja no saben el que passa. És així de fase. Però, clar, jo entenc la gent, costa molt desconnectar el mòbil, jo ho entenc, costa molt, eh? Hauríem de fer una mitja hora abans de teràpia. Teràpia de mòbil. Anem a ensenyar com s'apaga un mòbil. Emma Vilarassau, Jordi Bosch, gràcies per passar la nit de Nadal avui amb nosaltres. Recordem que els trobareu amb un text d'Eduard Albí, dirigits per l'Ivan Morales, a la cabra o qui és Sílvia, acompanyats del Jordi Martínez i del Roger Vilarassau. Roger Villa. Serà fins al 7 de febrer a la Villarroel. Que tingueu molt bones festes, que el 2021 puguem anar al teatre al 100% de l'aforament, ens puguem abraçar, que avui no ho podrem fer, i que la cultura segueixi viva i amb entusiasme. Que no ens tanquin. Que no ens tanquin. Que no ens tanquin. Que no ens tanquin, que el 2021 comenci prou bé. Bon Nadal a tothom. Bon Nadal. Gràcies. Bon Nadal, eh?